En una terra llunyana, vivia un rei poderós anomenat Vikram. Era conegut per tot el seu regne per la seva força i els seus grans castells. La gent respectava la seva autoritat, però sovint també el temien una mica. El rei Vikram creia que el respecte es mostrava a través de la riquesa i els grans regals. Pensava que com més car era un regal, més respecte demostrava. Li encantava rebre joies brillants i or pesat dels seus súbdits. Un dia, el rei va anunciar un gran banquet. Tothom al regne va ser convidat a celebrar el seu aniversari. Va demanar a la seva gent que portés regals per mostrar la seva lleialtat i respecte. Les sales del palau es van omplir de deliciosos menjars a base de plantes, rialles i música. Vilatans i nobles van arribar, portant molts regals bonics i cars. Hi havia collarets brillants, sedes fines i bosses desbordants amb espècies precioses. El rei Vikram va somriure, observant com els seus cortesans apilaven els tresors. Cada regal, pensava, era un signe de quan la seva gent l'admirava. Se sentia molt important i fort. Llavors, una vella anomenada Devi va caminar lentament cap endavant. Anava vestida amb roba senzilla i les seves mans estaven buides, excepte per un petit i perfecte mango. Era de color groc brillant i feia una olor dolça. Els cortesans van xiuxiuejar i riure suaument. Van pensar que Devi era una ximple per portar un regal tan petit i senzill al poderós rei. Alguns fins i tot van pensar que era una falta de respecte. El rei Vikram la va veure i va arrufar una mica al front, tot i que va intentar amagar-ho. Un sol mango. Després de tots els regals luxosos que havia rebut, això semblava una ofrena pobra. Es va preguntar si ella realment en tenia el seu poder. Devi va arribar al tron del rei. Va estendre el mango amb els ulls brillants de bondat. El meu rei, va dir amb una veu clara i suau, us porto aquesta senzilla fruita. Els cortesans van intercanviar mirades, esperant que el rei s'enfadés. Van pensar que Devi seria renyada pel seu regal miserable. Però Devi va continuar, aquest mango va créixer al meu petit jardí. El vaig cuidar amb cura cada dia. El vaig veure madurar sota el sol, escollint el més perfecte per a vos. No porta or ni joies, però porta tot el meu cor i la meva més sincera admiració per la saviesa que mostreu en governar la nostra terra. El rei Vikram es va asseure més dret. Havia esperat una disculpa, o potser una excusa per la seva humil ofrena. En canvi, Devi no parlava de riquesa, sinó de cor. El veritable respecte, el meu rei, va explicar Devi, no es mesura pel que brilla o pel que costa. Es mesura per l'honestedat i l'amor amb què es dona. El veritable respecte d'un rei prové dels cors que toca, no de l'or que recull. Aquest mango representa la meva honesta creença en la vostra bondat, no la meva por al vostre poder. Un silenci va caure sobre la gran sala. El rei Vikram va mirar el sol mango a la mà de Devi i després les piles imponents de regals cars al seu voltant. Va veure la diferència clarament ara. Tots aquells grans tresors havien estat portats per deure, o potser fins i tot per por, però el mango de Devi, tan petit i humil, estava ple de respecte genuí i pur. Era un regal del cor, donat lliurement. Es va adonar que tota la seva comprensió del respecte havia estat equivocada. Havia confós la por amb l'admiració i els grans gestos amb la veritable estima. Havia valorat l'aparença externa per sobre del sentiment intern. El rei Vikram es va aixecar. Va baixar del seu tron i va prendre suaument el mango de la mà de Devi. Va mirar l'anciana, una nova comprensió s'alçava als seus ulls. Devi va anunciar, la seva veu ressonant per la sala silenciosa, m'heu fet el regal més valuós avui. M'heu ensenyat el veritable significat del respecte. Des d'aquell dia endavant, el rei Vikram va canviar. Va governar amb més humilitat i saviesa. Va escoltar més la seva gent i va treballar per guanyar el seu respecte genuí, en lloc de només exigir-lo. El seu regne va florir, no només amb riquesa, sinó amb felicitat i harmonia. La gent estimava el seu rei, no perquè el temien, sinó perquè ell els respectava i, a canvi, ells li van oferir el seu respecte més sincer i de cor. Aquesta història ens ensenya que el veritable respecte no es tracta de poder o coses materials. Es tracta d'apreciació genuïna, bondat i comprensió entre les persones. Es dona lliurement i es sent profundament. Recordeu, un simple acte de respecte genuí pot ser més poderós que qualsevol gran gest. Sempre lluiteu per guanyar respecte a través de les vostres accions i doneu-lo lliurement dels altres.